caminar amb xanques de pot. O bé, esquiar en plena canícula. Són només algunes de les activitats que nens i nenes de Canovelles han pogut fer en una nova edició dels Jocs Gegants de la Festa Major, a càrrec de la Xarranca. La primera cosa que he fet servir han sigut els sangs. També m'agraden molt, ja els tinc dominats. I les pilotes que... i també les pilotes saltarines, les grans, també m'agraden. I n'hi ha com uns pedals, no sé com se diuen, però que són com si anessis en bici, però sense sentar-se i sense el manillar, també m'agraden. A mi el que m'agrada més són els platillos i també m'adona bé... saltar la corda, no? Sí, saltar la corda. Doncs està molt bé els esquís, els bancos... No sé, hi ha una miqueta de tot i està molt bé. Es tracta de jocs familiars adreçats sobretot a la quitxalla, però que fins i tot acaben animant els pares a participar-hi. Moltes de les activitats es basen en jocs tradicionals o dels que s'havien fet tota la vida. És així que hi ha adults que s'animen a participar-hi tot recordant la seva infantesa. A l'espai també hi poden trobar alguns jocs de taula clàssics. Ha de jugar a l'aire lliure, no? I estar amb ells i poder jugar amb ells i ensenyar-li el que tu havies fet una mica de petits o d'adolescents, pues, et sembla una mica més divertit. Jocs de punteria, els sacs, els aros... allà tenim preparat un taller de fer clauers i també tenim 12 jocs també tradicionals com el quién es quién o la oca. A banda de jugar, la Xarranca els proposa també fer un taller de clauers i així poder-se endur a casa un record d'aquesta activitat de Festa Major.